Aquest establiment hoteler ha estat el darrer en patir el vandalisme d'un client a Magaluf. Un jove britànic de 28 anys ha tirat dues cadires per la balconada que han impactat sobre un cotxe que estava aparcat a la via pública. Un comportament que ha acabat amb la detenció del jove per la Guàrdia Civil. A Magaluf aquesta situació és ben habitual. Cada dia dos turistes són expulsats d'hotels per provocar destrosses. Dues expulsions diàries amb 12-13 mil pernotacions que hi ha a la zona de lots joves, tampoc creiem que sigui massa alt, diguéssim, per l'afluència que tenim de joves. El seu seria que no n'hi hagués, però tots sabem que l'alcohol de vegades fa coses que no les voldríem fer. Els clients més conflictius a Magaluf solen ser ciutadans britànics de 18 a 25 anys. El més comú és que provoquin les destrosses en tornar de marxa quan van gats. Solen rompre portes d'un cop de puny a una potada que acaben pagant per 50 euros. N'hi ha d'altres, però, que van més enfora. A vegades se produeix qualque agressió a un guarda de seguretat o un conserge de nit o una cosa d'aquestes. Ens van trobar en un lot, va començar a rompre vidres per bar, de que fa botelles del bar i tirar-les per tot, de venir la policia i veure-se en feines per reduir-lo. Per evitar aquest tipus de clients, l'Associació d'Hotelers de Magaluf comunica als seus associats la identitat dels turistes perquè no els puguin allotjar. Aquests comportaments, però, no són exclusius de Magaluf. A la platja d'Embossa, la Guàrdia Civil ha detingut altres tres turistes britànics per ocasionar desperfectes en aquests apartaments per a valor de 1.400 euros.